proper 27 de maig tenim una gran oportunitat a les mans. Podem canviar un govern que fa 28 anys que hi és. Jo em presento per liderar aquest canvi. Hi ha gent que ho fa simplement per pactar amb els qui sempre han governat. Una gent que tenen un projecte esgotat. N'hi ha d'altres que es presenten cremant-ho tot. I al mig hi som nosaltres, i sóc jo. Em presento per fer de Badalona la millor ciutat metropolitana, perquè deixem de sortir als diaris i a les televisions per notícies negatives, perquè sumem entre tots per fer la millor ciutat metropolitana de Catalunya. El 27 de maig, tu pots fer possible aquest canvi.